una vegada més, no? La història sempre, el Mallorca ha jugat un bon partit davant d'un rival que no era fàcil i molt manco en aquest estadi, però passa el que està passant darrerament, no? No sé com ho analitzes. És un resum de lo que està sent la temporada. Crec que en molt de moments estem competint igual o millor que rival. Avui és veritat que teníem un rival que no li pot donar ni mitja. Però bueno, ja t'he dit, crec que els partits, sobretot xerrant defensivament, de competir, a venir un camp com aquest que duim, no sé si eren 15 de partits seguir guanyant, era complicat i crec que l'equip ha estat espectacular, l'esforç de tot ha estat molt bo, però és veritat que això és primera, les àrees marquen moltes diferències, avui està l'end en Griezmann, va un gol que segurament pot jugador poden fer, nosaltres hem tingut el nostre, els hem d'aprofitar, però ja t'he dit, orgullós de cada companyero, del cos tècnic, de tot, del plantejament que hem fet avui aquí. Ja no val tampoc, a partir d'ara crec que ja no val, és dir, competim bé, val guanyar, tenim ara 3 partits seguits a casa nostra on no se pot escapar cap punt, i crec que aquest partit de dimecres pot ser un anterior després de la temporada i així m'ho hem d'aprendre. Aquests 3 punts no se poden escapar i a partir d'aquí estic convençut que la temporada serà una altra. Les han tengut, no? Sobretot aquella darrera, que a més s'ha passat, crec que ha estat teva en el primer toc, no tenim aquesta sort de cara a porteria, però les han tengudes. Sí, està clar que són dinàmiques. No vull dir que, per exemple, en Griezmann passa per moments dolents tota la temporada, tots els jugadors. Sí. I hi ha un moment que tot el que toca li entra. Avui fa un gol que segurament si en remata 10 més... anava a dir no en farà cap més, però és un jugador de tant de nivell que evidentment en farà més, però és veritat que és un gol d'arra, nosaltres tenim les nostres. Crec que no n'han tingut tantes com altres partits, però n'han tingut molt clares. Sí. Crec que en aquest tipus de camps, quan en tens dues tan clares, han d'anar cap a dins, almenys una. Crec que un empat avui... crec que hagués pogut ser just, perquè a veure que ja han tingut el domini, que ja han tingut un pas a la por joies, duent després del partit, però era el que nosaltres havíem plantejat també, un equip on no deixa l'espai, jugador tant de talent com en Griezmann, en Correa, entre línies, tot el que tenen per de fora per desbordar. Era un partit complicat i tot així crec que l'equip ha competit, però com t'he dit tantes, no m'ho hem d'aprendre com a només competir, són punts i els punts els necessiten ja. I ara tu també ho comentaves abans, no? Que sabeu que ara venen 3 partits de Lliga seguits a casa i fins i tot te diria que dels pròxims 5 partits de Lliga a casa, 4 són, o sigui, a casa, dels 5 pròxims partits de Lliga, 4 són a casa. Això també convida ser optimista, no?, a poder treure punts a Son Moix. Sí, fa mal dir que som optimistes quan veus només la ratxa de resultats que duim. Però el vestuari creu. Creu molt en el que s'està fent, creu molt en el que s'està... en com estem competint. Segurament el Mallorca l'any passat fent els mateixos partits que està fent aquesta temporada duria 15-16 punts, i en guany fent els mateixos partits en duim 9. Ja t'he dit, són ratxes, són dinàmiques, són aquestes àrees que no acaben de controlar, el centre lateral estem sofrint un pot, també, a veure que, ja t'he dit, a nivell de rival són és alt. Però ja t'he dit que aquesta sort no la tenim de cara, però l'hem de seguir intentant, l'hem de seguir cercant. Ja t'he dit, antes me demanaven que hem de canviar a partir de l'any que ve, que diguéssim, i jo dic, joder, si mos queda el més important ara, crec que aquests 4 partits i de fora 5 que mos queden antes de Nadal ha de ser un anterior després de temporada. L'equip està convençut que l'important és prest, és veritat que no poden regalar més, sobretot dins que nostre, però ja t'he dit, l'equip està convençut, no valen les paraules, però bueno, ara mateix no puc córrer, ni puc fer un gol, ni puc fer un pas, així que l'únic que puc fer és xerrar i dir que estem convençuts de que ara mateix no hem de pensar tampoc a 5 partits, però sí a dimecres, i crec que el partit de dimecres pot ser un anterior després de temporada. Nosaltres també estem convençuts, anirà bé segur, Sergi. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un auténtico partidazo tuyo y del equipo que ha plantado cara a todo un Atlético de Madrid aquí en su estadio, pero estamos en lo de siempre, ¿no? No basta, siempre falta ese algo, ¿no?, que no está llegando. ¿Qué tal? Sí, buenas noches, Bruno, que nada, bien vos lo dijiste, lo he dicho recién, sentimos que hacemos un gran trabajo, pero no nos llevamos ningún premio. Lamentablemente el fútbol se gana los puntos con goles, no lo estamos convirtiendo, y creo que esa es la principal diferencia respecto a nuestros rivales, que no llegan y la que tienen clara nos convierten, nosotros no lo hacemos, entonces, bueno, creo que tenemos que cambiar esa contundencia en las áreas que está haciendo la diferencia en los partidos. Además, comentábamos, ¿no?, que Antoine Griezmann no estaba tocando balones, pero que luego la que le llega, la que toca, es la que envía para adentro, y justamente ha pasado eso, como ha pasado en otros partidos, que se consigue desactivar, ¿no?, el juego de Antoine, pero siempre aparece también. Sí, bueno, sabemos, nadie va a discutir la calidad que tienen los futbolistas de este club, sabíamos lo que nos íbamos a enfrentar, son jugadores clase A, tienen una y te la mandan para adentro, entonces, nada, esto se resuelve en detalle, como pasó hoy, nos ganaron una pelota en nuestra área, fue gol y nosotros la tuvimos y no la convertimos, entonces, nada,
no encuentro otra manera que de solucionar esto que con trabajo. Sabemos, somos conscientes, autocríticos, de que tenemos que mejorar para que la cosa cambie. El fútbol muchas veces es injusto, hay que decirlo, pero bueno, esto no se trata de justicia, hay que hacer seguir haciendo los méritos y confiar en el proceso que ya van a llegar los resultados. Se va a decir, no solo trabajo, sino convicción, ¿no? ¿Creéis, estáis convencidos de que esto va a ir a mejor? Sí, no tengo duda que sí. Como te dije recién, tenemos que ver el funcionamiento, el rendimiento. Esto es muy largo, sabemos que falta mucho, aún así no son excusas, tenemos que mejorar para obtener puntos, y bueno, ahora se nos vienen tres finales en casa ante rivales directos, como decimos nosotros en nuestra liga. Entonces, bueno, ya mañana a pasar página y a enfocarse en el rival, que ya unos días ya tenemos revancha y en nuestra casa, así que bueno, a meterle y a preparar ese partido. Eso. Le digo un poco lo mismo, ¿no? Que vivimos en un déjà vu de plantar cara a todos los equipos, merecer algo y que luego siempre pasan cosas. Es así, es una plaza muy complicada. Aquí nadie se ha llevado nada este año, nadie. Y bueno, al final ellos creo que fueron superiores en algunos lances del partido. Efectivamente, nosotros no hicimos el partido perfecto. Cuando tienes algún error individual, algún error de marca, algún error frente al arco rival, pues te condena, ¿no? Y contra otros equipos no puedes fallar. En reforzado sí, nos vamos esto tristes, por supuesto, pero con el ánimo entero, porque sabemos que tenemos tres finales ahora en casa y es donde hay que remontar. Eso es precisamente lo que le iba a preguntar ahora, ¿no? Creo que Gio nos ha mencionado eso de tres finales, Sergi Herde también. Ahora lo ha dicho usted, ¿son tres finales por no hay jugar más en casa? Tres finales por jugar y esperar esto, hacer una primera vuelta más o menos con algunos puntos que nos permitan ilusionarnos para la segunda vuelta. Encima, bueno, faltando gente como Murici, como Raillo, que hoy tampoco ha jugado, el equipo ha jugado de tú a tú y ha podido ganar a todo un Atlético de Madrid que lleva 16 victorias seguidas. Es así, no sé si ganar, pero sí para no perder, creo que pudimos haber hecho algo más. Perfecto, pues muchas gracias. Saludos, gracias. Y vendrán los resultados, seguro. Ojalá. Que sí.